Thank you.
present totes les cares, certificat que tots i cada un de vosaltres encara viviu aquí en aquest
i més corda. Som la comparsa de les joguines de corda. Tenim tanta corda que no se'ns acaba mai la corda. Tenim corda per estona, eh? Ja poden estirar la corda, però nosaltres no se'ns trenca la corda. No, som les joguines de corda, les joguines més ecològiques que hi ha. Sí. Nosaltres no gastem pila, no gastem electricitat, anem. Thank you.
La fontana magica è di fronte a voi e cambia la luce, l'intensità, il colore dell'acqua. Guardate!